Molt bona tarda. Avui cinc diputats de la mesa del Parlament de Catalunya, cinc diputats amb noms i cognoms dels partits polítics d'Esquerra Republicana de Catalunya, dels socialistes i units per avançar i de la candidatura d'unitat popular, han assistit a la reunió extraordinària de la mesa del Parlament dues hores després, en una sincronització perfecta, un mecanisme perfecte de sincronització entre el poder judicial i el poder legislatiu, que un funcionari del TCJ vingués a portar-me la notificació de l'obertura de judici oral en mà. I aquests cinc diputats han vingut avui al Parlament de Catalunya no pas vestits de diputats. Han vingut vestits de jutges. Avui, un dia abans que el Parlament tanqui per vacances, aquests cinc diputats han acordat la suspensió dels meus drets i deures parlamentaris en aplicació, han dit, de l'article 25.4 del reglament del Parlament. Aquest article preveu que, cito textualment, en els casos en què l'acusació sigui per delictes vinculats a la corrupció, la mesa del Parlament una vegada sigui ferm l'acte d'obertura del judici oral i en tingui coneixement, ha d'acordar la suspensió dels drets i deures parlamentaris de manera immediata. Que el Ministeri Fiscal no s'hagi vist amb cor de sostenir l'acusació de malversació ni de frau a l'administració elaborada minuciosament per la Guàrdia Civil i que m'ha perseguit mediàticament durant quatre anys, no els ha fet dubtar de la naturalesa corrupta dels fets que m'imputen. Que el Ministeri Fiscal no em reclami cap responsabilitat civil per aquests mateixos fets, perquè no ha trobat ni trobaran mai cap indici que permeti provar que la meva actuació al capdavant de la institució de les lletres catalanes va perjudicar-la mai en cap sentit, tampoc els ha fet dubtar de la naturalesa corrupta dels fets que se m'imputen. Que diversos i successius informes de lletrats del Parlament de Catalunya, Ridao, Bayona i Palomares, restringeixin l'aplicació de l'article 25.4 a casos com el suborn, l'enriquiment personal o el tràfic d'influències, tampoc no els ha generat cap ombra de dubte. Que el mateix article 25.4 prevegi que si es plantegen dubtes sobre el tipus de delicte o sobre el règim d'incompatibilitats aplicable al llarg de la suspensió, cal un dictamen de la Comissió de l'Estatut dels Diputats, tampoc els ha fet pensar que potser hauria estat prudent actuar com han actuat sempre i en tot moment en aquesta mesa. És a dir, demanant informes jurídics, notes jurídiques, assessorament jurídic per qualsevol minúscula decisió que calgués prendre. I en un afer absolutament majúscul, han considerat que no calia. Tampoc han considerat que calia convocar la comissió encara que només hagués estat perquè la corrupció com a tal no apareix al Codi penal espanyol i per tant, qualsevol vinculació entre un presumpte delicte i la corrupció dependrà sempre en darrera instància d'una interpretació subjectiva. Avui, cinc diputats del Parlament de Catalunya s'han sentit revestits de l'autoritat suficient per suspendre el meu dret a representar els meus electors i a suspendre el dret dels meus electors a ser representats per mi. I ho han fet sense necessitat de requeriments judicials ni de sentències fermes, sinó en compliment, han dit, del reglament del Parlament de Catalunya, un reglament que he llegit, estudiat, aplicat i fet aplicar de manera notòria per tothom des que vaig ser investida presidenta. Així que no ens equivoquem. Durant 16 mesos he anat llegint com seria obligada a dimitir en compliment de l'article 25.4, o he llegit que jo havia intentat modificar el reglament per fer-lo a mida per mi. I tot això és fals. I ho he estat dient fins al dia d'avui, però ho vull repetir especialment avui, perquè avui es confirma. Primer, l'article no obliga a ningú a dimitir. Dimitir és un gest voluntari i jo no dimiteixo. Avui se m'ha suspès i s'ha fet contra la meva voluntat. No em correspon com a presidenta, i ho sap tothom, modificar el reglament. No tinc atribucions ni competències per fer-ho. És una feina dels grups parlamentaris per la qual ja hi ha una ponència que se suposa que treballa. I el que sí que puc fer, i he fet, si he volgut, com he fet en tot moment, complir amb l'encàrrec com a presidenta, és tractar de millorar les eines amb les quals duem a terme la nostra feina com a diputats. I tots sabem que aquest article hauria d'estar retirat del reglament del Parlament de Catalunya per diverses raons i motius. Primer, perquè va ser aprovat pel ple sense cap mena de convalidació jurídica, cap. Un Parlament que legisla sense oferir seguretat jurídica està fent malament la seva feina i això és el que va fer el Parlament de Catalunya en el moment d'incorporar aquest article. Però també perquè vulnera drets fonamentals. Vulnera el dret fonamental a la presumpció d'innocència i vulnera el doble dret al sufragi actiu i passiu. El fet que a dia d'avui aquest articla, continuï el reglament, ja constitueix una anomalia democràtica. Però el fet que tot i el seu caràcter obert i ambigu sigui aplicat amb la lleugeresa amb què avui ho han fet els membres de la Mesa, desviant-se deliberadament del sentit amb el qual els seus inspiradors el van proposar quan es referien... Específicament a la corrupció lucrativa, la que genera un lucre personal o per tercers, quan això passa, l'anomalia és molt més greu encara. Per això afirmo que avui al Parlament de Catalunya s'ha produït un fet extraordinàriament greu. La Mesa del Parlament ha acordat la suspensió dels drets i deures parlamentaris de la seva presidenta, una decisió que allunya aquesta cambra de l'exemplaritat en la preservació de drets fonamentals dels seus membres. I això és una mala notícia. Ho és per tothom, perquè significa una passa enrere en la defensa de drets fonamentals. I, a més a més, en el meu cas, té un component de frustració personal afegida, perquè el mateix dia que vaig accedir a la presidència del Parlament vaig expressar la meva voluntat que aquest fos un Parlament desacomplexadament compromès en la protecció dels diputats, de tots els diputats, perquè fent-ho era la millor manera que teníem de protegir la sobirania de la ciutadania de Catalunya, de la qual aquest Parlament n'és la seu. I aquest és l'esperit amb el qual he desenvolupat la meva tasca al capdavant de la institució. Fins avui que m'ho impedeixen uns diputats que han vingut vestits de jutges hipòcrites. Hipòcrites perquè m'han aplicat un article que sabien que no em podien aplicar per apartar-me políticament. Però fent-ho, ataquen i vulneren els drets polítics de més de mig milió de ciutadans. Si fins ara aplicaven el dret penal de l'enemic, ara apliquen el reglament de l'enemic. Des que el procediment judicial que pateixo des de fa quatre anys, va entrar en la seva fase determinant, vaig expressar la meva voluntat i la meva confiança que els membres de la mesa no actuessin com a jutges. No he demanat mai ser absolta. El que demanava era que no se'm condemnés abans i tot de ser jutjada. Però avui és evident que els membres de la mesa m'han volgut sentenciar i ho han volgut fer de manera premeditada i precipitada, fins i tot sense que els calgués resoldre i valorar els evidents i coneguts dubtes jurídics i d'aplicació que genera l'article invocat per fer efectiva la meva suspensió. Paradoxalment, els grups que han fet possible amb el seu vot que avui hagi quedat sospesa dels meus drets i deures parlamentaris, han admès públicament o en privat que el meu cas judicial es veia clarament afectat per un indubtable component de persecució política. I dic que és paradoxal perquè justament amb la seva decisió avui aquests grups han aplanat el camí perquè els responsables d'aquesta persecució política assoleixin el seu objectiu. Penso que avui cap demòcrata i tampoc cap independentista no es pot sentir satisfet. Perquè el fet que un dret fonamental com el de la presumpció d'innocència pugui ser vulnerat per una norma preventiva que aquesta cambra s'ha autoimposat en un quid pro quo és una mostra més de la seva feblesa que no pas de la seva fortalesa. Malauradament, avui pateixo el dany personal i polític que pot propiciar l'aplicació d'unes mesures cautelars que generen uns efectes que tots sabem, no siguem cínics, tots sabem que són molt difícils de revertir. Els que avui han violentat descarnadament el meu dret a la presumpció d'innocència m'havien demanat, de fet m'havien exigit, una dimissió, un pas al costat amb l'excusa sempre que calia preservar la institució. Una excusa que és incapaç de dissimular el desig ras i curt de fer desaparèixer una adversària política. I no, no penso permetre que els que estan fent passos endarrere diguin als que fem passos endavant que fem un pas al costat. Per això avui estic encara més convençuda que la millor manera de defensar la meva innocència, que vol dir la millor manera de defensar la meva reputació i la meva honorabilitat, és fent només passes endavant en la lluita contra la injustícia que suposa veure'm abocada a un judici acusada d'uns delictes que no he comès. Fins ara en tenia quatre, dos dels quals, jo he dit sempre que no els havia comès, tots quatre, n'han caigut dos. Els dos que queden, tampoc els he comès. Per tant, a pesar de l'íntima sensació que s'ha volgut afegir un partiment personal i polític al meu patiment judicial, tinc l'absoluta consciència que s'ha debilitat la institució. I això s'ha fet amb consciència. S'ha debilitat la institució deixant-la desproveïda de presidència. I jo continuo aquí ferma i determinada a seguir lluitant. Vaig entrar en política per ajudar a fer avançar Catalunya en el seu noble planel per assolir la independència. L'objectiu no és fàcil, és evident, però potser per això val tant la pena perseverar. Avui podria ser un dia de retrets entre els partits que lluny de saber cosir una estratègia per anar endavant, ni tan sols hem estat capaços de consensuar estratègies per poder-nos defensar de la repressió. Però això és precisament els que busquen, els qui treballen incansablement i amb tots els mitjans que tenen al seu abast per evitar la independència de Catalunya. I per això jo voldria que més que un dia pels retrets, avui fos un dia per la reflexió. Vaig afrontar l'enorme responsabilitat que suposa presidir i representar aquest Parlament que continua sent un dels principals objectius de la guerra bruta i antidemocràtica de l'estat espanyol contra les institucions catalanes. Per això he fet de la defensa dels drets civils i polítics l'eix vertebrador de la meva presidència. No deixa de ser irònic que avui, just després d'haver defensat el dret a intervenció telemàtica de Lluís Puig a les comissions d'aquest Parlament, adduint contra les reconsideracions que s'han presentat, que si altres diputats, tots els diputats de la mesa i altres diputats en altres comissions han participat telemàticament, Lluís Puig també té dret a poder participar telemàticament i que és obligació del de, legislador legislar de manera equànima, justa, no a mida i permetre que uns ho facin i permetre's que altres no ho facin. Per això dic que no deixa ser irònic que avui, després d'haver fet aquesta defensa de drets, que avui ha pogut intervenir telemàticament Lluís Puig sense estar en una situació de Covid perquè defensem els seus drets, la Mesa no hagi estat capaç de defensar els meus. Igualment, vaig assumir la presidència amb la voluntat de corregir, de millorar, d'actualitzar el funcionament d'aquesta casa, de fer-lo més transparent, de fer-lo més adaptat a criteris de racionalitat i d'austeritat, que són el que ens reclama el context actual en què estem. Aquest esperit ha estat present en totes i cadascuna de les reformes complexes que he abordat i que han generat controvèrsia. Alguns canvis ja es van concretar l'any passat, D'altres s'han concretat avui mateix. Avui mateix les llicències d'edat ja no formen part del Parlament de Catalunya i en canvi s'ha dotat els estatuts d'aquesta casa de prerrogatives de prejubilació que són homologables a les que tenen la resta de cambres legislatives que hem estudiat i que no són i poden ser considerats privilegis però que permet resoldre algun dels problemes greus que té aquesta cambra, com l'envelliment dels treballadors i la impossibilitat de rejuvenir la plantilla. Això ara serà possible, també amb contractes de relleu. I confio que també hagi entrat en una via definitiva, de solució definitiva, i no de proposta de deixar-ho per la propera legislatura, la regulació de les dietes dels diputats. Aquesta compareixença no és un balanç forçat i poc detallat per mort de les circumstàncies. Tanmateix, vull que hi tingui present la defensa dels drets civils i polítics de tots els diputats d'aquesta cambra, des de l'Aia Estrada fins a Lluís Puig, passant per Pau Jubillà. I malgrat tota l'autocrítica que vaig fer llavors i que mantinc a dia d'avui, vull ressaltar, i segurament el cas de Lluís Puig ha permès entendre algunes coses, que en aquell altre cas, en paràmetres legals, el Parlament va fer tots els passos possibles per anar més enllà que en els casos precedents en la defensa de la seva sobirania. Però que en paràmetres repressius, l'Estat també va anar molt més enllà en la perversió de l'ordenament jurídic. La qüestió, llavors, com ara, és fins on estem disposats a anar nosaltres en paràmetres polítics per aturar aquesta deriva autoritària de la judicatura espanyola. L'Estat va tornar a fer llavors el que malauradament era previsible, però la repressió, la por sobre els treballadors o sobre els diputats, és un fet que vivim ara, novament, amb el cas de Lluís Puig, de qui, per cert, espero que es continuï comptabilitzant el vot i que pugui continuar participant telemàticament i votant en comissió, com així vam acordar a la mesa, per damunt de prohibicions de tribunals que arriben després de l'acció de judicialització de la política que practiquen partits com el PSC, com el PP, com Ciutadans o Vox. No puc deixar de mostrar la meva sorpresa i la meva decepció pel fet que la defensa dels drets d'un parlamentari no interpel·li directament als 135 membres d'aquesta cambra. A tots. Perquè ens volen, els que volen creure que la repressió castiga l'independentisme no volen arribar a veure que, de fet, la repressió, el que castiga quan la vulnera, és la democràcia. I avui hi ha hagut un atropellament democràtic. Avui m'han privat temporalment dels meus drets i deures parlamentaris, com a diputada i com a presidenta, per un article que porta associat al concepte de corrupció. Podríem, si haguéssim volgut només apartar un rival polític, haver triat el 25.1, que no s'ha aplicat en aquesta casa en els fins a set diputats que hi estan afectats, però no. Malgrat que esta és la primera presidenta que no ha tingut targeta de crèdit, que no cobra dietes, que ha acabat amb prerrogatives que la societat considerava privilegis, mirant sempre pel bé comú dels diners públics i dotant d'eines que costin al Parlament de Catalunya a altres cambres legislatives, soc suspesa per un article infame que vulnera drets fonamentals i que genera inseguretat jurídica. Evidentment, sóc la principal i més directament perjudicada per aquesta injusta decisió, però la meva suspensió només beneficia els que han apostat per la guerra bruta, però també en fa còmplices els que l'han executat de manera totalment gratuïta i innecessària. La injusta decisió d'avui fa mal a la democràcia, fa mal a aquest Parlament i fa mal, és clar, al conjunt de l'independentisme, que té, recordem-ho, majoria absoluta en aquesta cambra. I li fa mal perquè és un senyal que la repressió fa la seva feina i té els seus efectes. Fins ara, qui posava presidències era la ciutadania amb el seu vot i qui l'estreia era el 155. Des d'ara, ja no. Si vaig prendre la decisió d'optar a la presidència del Parlament va ser amb la convicció que la meva acció política seria més útil al conjunt de la societat i de l'independentisme representat majoritàriament en aquest Parlament des d'aquí més que no pas des de qualsevol altra posició, però amb una frustració política enorme, constato que el moment polític està molt lluny de permetre la resposta compacta i coherent que els constants embats de l'estat espanyol haurien d'exigir. Tres dels cinc diputats que avui han carregat sobre les seves espatlles i consciències la responsabilitat de suspendre els meus drets i deures parlamentaris són de partits que hem adscrit el 52% de la majoria independentista, el bloc que va permetre conformar un govern per gestionar una comunitat autònoma. Però les forces que el composen ara mateix tenen agendes polítiques que estan molt lluny de convergir en una estratègia unitària independentista, ni al govern ni al Parlament. Molt per sobre de la meva situació personal és aquesta manca d'unitat, una unitat que jo he mirat de predicar i practicar sempre, la que em dol de manera irreparable. Qualsevol que ens observés des de fora arribaria fàcilment a la conclusió que nosaltres som els nostres propis adversaris i que aquells que cada dia ens ofeguen una mica més, són els nostres aliats. Al llarg d'aquests últims cinc anys he deixat sempre al marge els meus interessos personals i he fet totes les renúncies que han estat necessàries per ser allà on la meva gent m'ha demanat que fos, en un moment polític excepcional, en què la reivindicació nacional del poble de Catalunya era l'objectiu prioritari. He procurat que em mogués sempre més la coherència personal i política que no pas el desig o les preferències personals. I he de confessar que després del que estem vivint avui aquí, se'm fa difícil no arribar a la conclusió que els que haurien de ser els meus companys de viatge no tenen altra expectativa que l'autonomia ni altra motivació política que els seus respectius partits. Com a filla de l'1 d'octubre vaig entrar en política per complir el seu mandat. I podré, us ho ben asseguro, continuar mirant els ulls de tots i cadascun dels meus electors, perquè estic disposada a fer-ho. I que quedi ben clar, no renuncio, no em doblego, no m'han vençut, perquè continuo afirmant que no hi ha objectiu més vell i noble que la llibertat plena del meu país. No hi ha objectiu més vell i noble que la llibertat plena del meu país. Suspenent-me en l'exercici de les meves funcions, es vulneren els meus drets. I ho he dit, es vulneren sobretot els drets de totes i cadascuna de les persones que em van votar. Podria citar les paraules de Jan Kielewicz i dir-li «Pare, no els perdonis perquè saben el que fan». Però faré servir una de les postals de la Institució de les Lletres Catalanes que vaig popularitzar i que sempre m'acompanyen. Per referir-me a la gent, a la gent que ens ha posat aquí els que els representem, a la gent que hi és, que no es rendeix, que es revolta contra tanta misèria política i humana, per dir-los, com diu Mercè Rodoreda, les coses importants són les que no ho semblen. I que hi siguin, que hi sigueu, com han estat tot el matí a les portes del Parlament de Catalunya, i que no defalleixin, malgrat els apòstols de la divisió, això és el veritablement important. Dimitir i fer el pas al costat permetria donar, reforçar aquesta aparença de normalitat en què tanta gent vol creure que estem instal·lats. Una normalitat que no és certa. Mantenint-me al meu lloc, a més de defensar la meva innocència i la meva honorabilitat, forço una situació d'interinitat. Sí, la interinitat i l'anomalia que ha a què ens ha conduït la resposta de l'estat espanyol al referèndum de l'1 d'octubre i la voluntat reforçada en les eleccions posteriors que Catalunya esdevingui una república independent. Cap facilitat als repressors i als seus còmplices. Altres potser no ho tenen clar. Jo sí. Sé qui és l'adversari i sé qui ha de ser l'aliat. Sé què no hem de fer si realment algun dia volem conquerir la plena llibertat del nostre poble. Vaig entrar en política per lluitar per la independència, no per sacrificar-me o ser sacrificada per l'autonomisme. Per això no em rendeixo. No em rendiré davant de cap tribunal ni deixaré de lluitar des de la presidència de Junts per Catalunya i des de la sospesa presidència d'aquest Parlament pel meu país i per la seva gent fins a veure Catalunya lliure. Moltes gràcies.